Un miler de persones s'han concentrat davant l'Ajuntament de Cambrils per condemnar els atemptats terroristes que han tingut lloc aquesta matinada al passeig marítim de la població, causant 7 ferits, un dels quals ha mort a l'Hospital Joan 23 de Tarragona aquest migdia. L'acte de condemna ha concentrat el govern municipal i a càrrecs polítics, com la vicepresidenta primera del Parlament, Anna Simó, o el delegat del govern de la Generalitat a Tarragona, Òscar Peris. Tots han rebutjat qualsevol acte de violència. El municipi està consternat, però sí que gràcies a la ràpida actuació de dels Mossos d'Esquadra i de tots els efectius de seguretat, va fer que des del minut zero es pogués donar una resposta ràpida i evitar mals majors. Per això avui Cambrils, malgrat tot, comença, malgrat que en el sentiment i en totes les persones doncs, arrastrem i arrastrarem durant uns dies aquest sentiment que tenim avui, Cambrils com a ciutat a poc recuperarà la normalitat ja a partir d'aquest moment. Salou, població veïna de Cambrils i un dels altres epicentres del turisme a casa nostra, també ha condemnat els atemptats de Barcelona i Cambrils. S'han fet 5 minuts de silenci, on s'han concentrat un centenar de persones. També s'han posat les banderes institucionals a mig pal, tal i com marca el protocol. A banda, s'ha penjat a la façana principal de l'Ajuntament les banderes de les dues poblacions afectades pels atacs. L'alcalde de Salou, Pere Granados, ha volgut fer una crida de tranquil·litat a la població i ha explicat que s'ha reforçat la seguretat del municipi. No en tenim tranquil·litat. Hi ha reforços per part de Mossos d'Esquadra i també per part de policia local. Per tant, pensem que durant aquests dies, ja hi havia abans, però que durant aquests dies s'ha fet una crida per part de Mossos a tots els agents, els que estaven de vacances, els que estaven de permisos, tothom està treballant. I aleshores els cossos de seguretat, en aquest cas Mossos d'Esquadra, policia local, ens garantiran d'alguna manera la seva presència i per tant ens poden garantir millor que mai la situació de normalitat a casa nostra. A Tarragona, més de 500 persones s'han concentrat a la plaça de la Font per fer 5 minuts de silenci. A banda dels regidors del consistori, també hi han assistit diverses personalitats polítiques, entre elles el subdelegat del govern a Tarragona, Jordi Sierra, o l'exconseller d'Interior, Jordi Jané. L'alcalde Josep Fèlix Ballesteros ha mostrat la seva solidaritat. Mostra la nostra total i absoluta condemna a la violència i als fets terroristes i totes les seves derivades tant a Barcelona, evidentment, i de manera principal, com a Cambrils i Alcanar, poblacions germanes i que ens toquen molt de prop aquestes dues darreres. Tots els ajuntaments del territori s'han sumat en aquesta condemna de rebuig als atacs terroristes, realitzant minuts de silenci a les 12 del migdia.